l'existència de Déu tirant un coet de cartró dins un got ple de llet amb una gota de vi. Si l'encerto, Déu és la pasta grumollosa que fa el cartró dins de la llet, bevent-se el vi. Matèria inconsistent, però ferradissa. Si no, si vola llum. I si amb una ala tombo aquest got, Déu és el buit esmicolat, a destrelades. Déu és paper tallat amb vent. Déu són les pedres, dient-ho tot. Déu és el bol fregant l'esbarja, fregant les punxes. Déu és la mare, parint a crits, parint batecs. Déu és la tinta entintant el món i fent-lo paraula. Déu és l'amor damunt la terra, damunt el foc. Déu és la carn, fluint a l'aire. Matèria abstracta, però real. Amb un doll de partícules roentes la provo, l'existència de Déu. Mig coet a fora i mig endins. Existència inconsistent, abstracta, aferradissa, irreal. Déu és no Déu i encara més.